En primer lloc, com a conclusions, no? Bé, ja ho hem dit, que aquestes segones jornades, en la inauguració, aquestes segones jornades, doncs, consolidaven un espai de trobada, jo crec que molt important, un espai de trobada intern per l'ICS, que com tu has dit, doncs, és una organització amb 3.000 milions d'euros de pressupost, amb 42.000 professionals, amb múltiples instituts de recerca i en tot cas amb el 80% de l'atenció primària de salut sota el seu abast i amb alguns dels grans hospitals, no? I per tant, diguem-ne que la roba que tenim estesa és molta i aquests espais de trobada jo crec que són plenament importants, no? Bé, a més de l'espai de trobada, hem dit espai de reconeixement en la part del dematí, premiant trajectòries investigadores i sobretot coneixent-nos la gent dels diferents instituts. Jo crec que això està força bé. Sí que m'agradaria, doncs, precisament perquè hem comentat i respecte a aquesta primera part del dematí, doncs, home, que portem el 80% de l'atenció primària de salut, doncs crec que aquí hem de ser certament proactius i d'alguna manera fer una certa discriminació positiva i en tot cas, ja sabeu que cada any intentem millorar els premis a la trajectòria investigadora. Aquest any jo crec que val la pena seguir amb el Premi de la Trajectòria Investigadora, que ja està prou ben dotat, i en tot cas introduir un nou premi amb discriminació positiva cap a la trajectòria investigadora en l'atenció primària de salut, no? Jo crec que per aquest any vinent ja no només ho podem fer, sinó que ho hem de fer, no? Perquè segurament aportem un cert retard amb això, no? Bé, una gran organització, jo crec que les organitzacions grans han d'obrir les portes, no? Perquè de vegades ens mirem molt al melic. Aquí m'ha agradat força aquesta tarda algunes coses que he sentit, no? He sentit allò del New England, però és veritat, escolteu, amb 12 anys, amb 15 anys, hem passat de medicina clínica, amb tots els respectes, al New England, i és veritat, però no n'hi ha prou. Jo mateix he parlat de que tenim 3 instituts, escolteu, molt bé, però ens mirem al melic. Està molt bé amb la realitat, però hem d'anar molt més enllà. Jo crec que aquesta tarda hem obert les finestres una mica en aquest sentit, no? A l'igual que l'any passat vam posar a debat tot el tema de la carrera professional dels investigadors, que també els teníem, doncs, allò, manga per ombro, no? Diguem-ho així. Molt poc institucionalitzats i n'han sortit un document amb conclusions en les DPOs, en les puntuacions dels barems, en els contractes d'intensificació, etc, etc. Jo crec que aquesta tarda ha quedat clar que totes aquestes llistes i després d'aquestes sessions magnífiques, i agraeixo a tots els ponents de fora, no, que ens han ajudat a que entri també aire, no? I veure que de vegades hi ha vida molt intel·ligent fora de l'ICS, tan intel·ligent com la que tenim en l'ICS, no? I per tant, jo crec que tot el que hem parlat avui, en definitiva, ho hem de posar en valor en un document i en tot cas com a organització aplicar-ho. A tots vosaltres que ens heu acompanyat i sobretot agrair a la gent de fora que d'alguna manera ens heu aportat, jo crec que les vostres experiències, que en tot cas tots plegats, doncs, podem discutir, podem debatre i sobretot podem aprendre uns dels altres. I l'únic que sí que els he de dir, que amb aquesta visió d'autocrítica també els he de dir alguna cosa, no? Tot això bull en el nostre país, a Catalunya bull, i està bé. I està bé, potser sí que dintre de 5 anys haurem de fer reenginyeria dels instituts
i o reenginyeria de, perquè tenim múltiples iniciatives. És bo que hi hagi aquest impuls, aquesta empenta. Cal que la canalitzem bé, perquè si volem, això que de vegades ens omplim i diem tant, no? Ser pues, la bioregió del sud d'Europa o de la Mediterrània, realment crec que ho tenim a la mà, però ens falta això. Gràcies a tots, perquè sense vosaltres això seria un, vaja, no seria un somni és el que tenim ara tots plegats, sinó seria una no realitat. Gràcies.